vaig pensar que taronja era un bon color perquè és un color de barreja, perquè és un color vital. Jo crec que es necessita molta vitalitat per emigrar del teu país. Jo crec que ha de ser una cosa molt dura, molt difícil. Però és que, a més, quan ja havia decidit que es deia Diari Taronja de la Carlota, em van convidar a unes conferències del TED, aquelles conferències que són miniconferències de 18 minuts i que parlen diferents persones. I una de les persones que parlava era un home jove, que no sé si l'heu vist alguna vegada, que es diu Neil Harbisson, que és un ciborg. Jo fins aquell dia no sabia que existien ciborgs de veritat, però sí, existeixen. I ell porta un tercer ull aquí que va connectat amb un ordinador, perquè de fet aquest home no veu els colors. Des de petit saben que té un problema amb els colors molt greu, no els veu, veu la vida en blanc i negre, el qual és complicat, perquè clar, la nostra vida està molt feta de colors. Però a mesura que es va anar fent gran va descobrir que així com els colors es transmeten per ones, la música també, i a ell la música li agradava molt. I aleshores va aconseguir, amb una persona que el va ajudar, fer un aparell que li transforma els colors en sons. Per tant, ell, quan veu una exposició, sent una sinfonia. I quan sent una sinfonia no la sent, veu els colors. Una de les coses que ens va explicar aquest home va ser increïble, i és que ell ens veu a tots, tant a Suli com a la Mariona com a mi, amb el mateix color de pell, com a l'Eugènia, com a la Najat. Tots tenim el mateix color de pell, taronja. L'únic que passa és que hi ha gent que té un color taronja fosc, un taronja una mica més clar, un taronja més clar, un taronja molt més clar, un taronja més entremig. O sigui que aquí em va encantar perquè vaig pensar, realment és el Diari Taronja de la Carlota.